van tenir el mateix somni que avui tenim nosaltres i per haver intentat abastar aquest somni van ser brutalment assassinats. Aquests homes no van pas morir per veure els seus hereus minoritzats, desarrelats, rendits ni agenollats. Van morir perquè nasquéssim lliures. I és cert que no van vèncer, que els van abatre un per un, que van ser envaïts i castigats. Però no és pas menys cert que 300 anys després i contra tot pronòstic encara bressolem els nostres fills en aquella seva llengua. 300 anys d'ocupació i d'etnocidi no han set prous per esborrar-nos la catalanitat ni la memòria. Avui som aquí per recordar i homenatjar qui abans que nosaltres ens van fer dir catalans i van pregar per restituir el seu estat lliure, perquè la Catalunya catalana lliure i eterna és possible i irrenunciable. Llarga vida als nostres herois i llarga vida a Catalunya!